El ple de l'Ajuntament celebrat aquest dimarts ha aprovat per unanimitat un conveni que preveu la construcció de 41 habitatges reservats al lloguer protegit per a joves. El conveni estableix que l'Ajuntament cedirà a la Generalitat dos solars per a la construcció d'aquests habitatges. El solar on ara hi ha un magatzem municipal al carrer de l'estació de l'Hospitalet i a Vandellòs el que ocupa l'antiga clínica rural al carrer Estanislau Figueres. El conveni preveu 33 habitatges a l'Hospitalet i 8 a Vandellòs destinats a joves amb residència habitual i permanent al municipi. Els pisos s'adjudicaran segons els criteris de la Generalitat, amb participació de l'Ajuntament en el procés. L'acord estableix que els beneficiaris hauran d'estar empadronats al municipi amb una antiguitat mínima de 3 anys. Aquesta nova fornada d'habitatges de lloguer ve a complementar les diverses actuacions de l'Ajuntament per impulsar l'habitatge social al municipi en els darrers anys, que s'han concretat amb uns 170 nous habitatges protegits a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, més d'un centenar ja construïts a la zona de l'estació i 65 planificats a la nova urbanització del Camí de la Porrassa. En el mateix ple es va fer el sorteig per designar els membres de les meses per a les eleccions al Parlament Europeu que se celebraran el proper 7 de juny. Altres assumptes que van passar per la mateixa sessió plenària de l'Ajuntament van ser la nova Ordenança General de Convivència Ciutadana, el conveni que regularà el personal laboral adscrit a l'Ajuntament per al període 2009-2011 i els preus per gaudir dels serveis que s'oferiran dins la piscina coberta de l'Hospitalet de l'Infant.